presentació vinculades, bueno, totes tenen algun motiu històric, ara us presentaré la primera, aniré dient de què va cadascuna, però en lloc de perdre dinamisme amb el micro ho diré viva veu, val? El que veureu, bueno, són projeccions que tenen a veure amb el què de la cançó, i la primera és que a mi m'encanta escoltar la ràdio, a casa sempre sona la ràdio, a la cuina, sempre hi ha la ràdio posada, i, bueno, imagino que recordeu, doncs, no sé, el Cafè de la República, amb el Joan Barril, aquest tipus de ràdio, no?, tranquil·la i això, doncs estic enamorat de les ones arsianes i la cançó parla d'això. Bueno, no parla de res perquè tot és instrumental, l'únic que sentirà en directe és la guitarra elèctrica. L'altre està gravat a casa i, bueno, espero que us agradi.
societats. No hem de tancar-nos a la nostra torre d'ivori de la investigació, dels congressos internacionals, de les revistes acadèmiques, que és un lloc, un jardinet, on es viu molt bé i s'està molt còmode, sinó que ens hem d'obrir a la societat, perquè aquesta és la nostra missió, jo crec, definitiva, és a dir, arribar a la gent que no són del nostre gremi, és a dir, arribar a la gent que no han tingut la sort de poder estudiar o que no han volgut, perquè s'han dedicat a altres qüestions, i transmetre'ls els valors de la història, el que ens explica la història, i fer-ho d'una manera rigorosa, assenyada, i també partint, naturalment, de l'esforç i sent... Un aplaudiment també per la Marga, perquè ha estat l'enginyera multimèdia que ha muntat el vídeo, això no ho he fet jo, ho ha fet ella. No estic acostumat a els escenaris, moltes gràcies a tots per venir una altra vegada. Tenia un rotllo aquí pensat per dir-vos, però us diré només una coseta. A veure, quan fas divulgació és molt important els petits detalls. I tot i que molts de vosaltres penseu que en realitat sóc jo una mena de màquina que passa moltes hores llegint i teclejant al davant d'un ordinador, escrivint i que pràcticament dec saber de tot com una mena d'enciclopèdia amb potes, això és mentida. I en realitat, moltes de les coses que fem les faig gràcies no només a altres historiadors, sinó també a molts de vosaltres. És a dir, que pràcticament us demanaria un aplaudiment per vosaltres mateixos. Podeu fer, us podré explicar unes quantes anècdotes, no? Per exemple, per Sant Jordi s'havia de m'havia de gravar fer una felicitació d'un llibre. Doncs ho vaig fer un dia que em van convidar a fer una barbacoa amb uns amics que tenim aquí i vaig aprofitar per fer el vídeo. Bueno, doncs ja t'ho prens d'una altra manera. Potser si no hagués anat aquell dia aquí, doncs el vídeo no l'hagués sortit de la mateixa manera, o potser directament no l'hagués ni fet. Són petits detalls, però un dia vaig demanar a l'Stefano Singolani, que és un historiador molt conegut i que avui no ha pogut venir, doncs una referència d'un llibre seu que no podia aconseguir de cap de les maneres, està descatalogat, i el que va fer va ser, i que no surti d'aquí, ara que no ens escolta ningú, però em va enviar directament el llibre en PDF. Em va dir, toma per tu, gratis. I gràcies a això vaig poder fer l'article que ja he penjat a la pàgina web sobre la història de Sant Jordi. Sense això no l'hagués pogut fer. Com aquests us podria explicar moltíssims detalls. Aquí en el vídeo he pogut conèixer a la Patri Bou, que és la que ha sortit al final, que està en Finlàndia. Moltes vegades són petits detalls, no? Quan vaig fer un article sobre l'inici de la guerra, li vaig fer una consulta sobre si hi havia algun tipus de resta arqueològica que ella conegués a l'Orient Mitjà, a Sumèria, i em va parlar de l'estela dels voltors. Clar, jo l'havia vista en els llibres i l'havia passat pel davant com volent dir, mira, un altre gravat de pedra amb un munt de gent de perfil entabarrados amb un carro. L'havia passat així de llarg i com qui veu passar del París-Dakar. No n'havia fet cas. Però quan vaig haver d'escriure això, ella em va dir hi ha aquesta estela que parla, és una de les mostres gràfiques més antigues que hi ha de representació sobre la guerra a la història. Dius, clar, per ella no té cap tipus d'importància aquesta aportació, però per mi va ser un món. És com allò de l'acudit de 1.000 euros, aquell que passa la factura de 1.000 euros per clavar un clau. El problema no és aprendre a clavar el clau, el problema és saber quin clau has d'apretar. Doncs ella ho sabia, i jo no. Com aquests detalls, jo després en l'article surt el meu nom, però gràcies a ella es poden enriquir molt la divulgació. Com aquest us podria explicar la tira. Ara, recentment, no he pogut parlar amb ell perquè està en Ariel, és un historiador de la Universitat de Tel Aviv i, com sabeu, estan a Òspies i viu molt a prop de la França de Gaza. És israelià i encara no he pogut parlar amb ell. Estic aconseguint una altra vegada recuperar el contacte. Ell ens va ajudar, una cosa que ell em va escriure dient és que no té cap tipus d'importància. Bueno, per mi sí, perquè jo no soy hebreu, no en sé de llegir-lo. I ell sí, ens va ajudar amb el tema d'Adam i Eva, del llibre de mentires històriques. Bueno, va ser una consulta, però com aquestes us podria explicar moltíssimes. Per tant, són moltes ajudes i hi ha molta gent que en realitat nosaltres aquesta obligatorietat que deia, o aquest objectiu que deia l'Albert Velasco de fer un retorn a la societat, en realitat la societat ens acull, és a dir, també, no sé com explicar-ho, tenim un feedback amb la societat. Els que fem divulgació, al contracte de la gent que està a la facultat,
Doncs tenim una mena d'obligació respecte a les necessitats que té d'informació aquesta societat. La investigació va per una altra banda, la divulgació ens podem permetre aquest luxe de respondre als dubtes que té la gent. No anem al ritme que van les facultats, és diferent. Sense prendre el rigor, que és el que diuen tots els companys, evidentment, sempre tenint en compte les fonts, però sempre tenint en compte el públic general al qual ens dirigim. I això és el que diu també el Marasco, que sortir d'aquest jardinet de vegades és molt complicat. I per això avui volia fer una xerrada sobre la divulgació, en la qual espero que participeu tots i totes, però hem tingut uns problemes. Us explico. El Cristian Palomo us demana disculpes perquè li ha sortit un tema personal d'última hora i no podrà venir, un tema personal bastant greu. I em demana que, sisplau, us ho comuniqui, que li sap moltíssim de greu i que no podrà venir. La Gina, això ha estat un cúmul de desgràcies, La Gina, que també havia de venir, no sé si ho sabeu, però va tenir un accident greu de cotxe i encara té seqüeles. I el dia 26 per la tarda, 26-27, van haver de tornar a operar la seva parella i per tant està en convalescència. Per tant, també és baixa. I l'Arnau, que també havia de venir, que és de Sabadell, que és més greu, també ha hagut un incident, ha tingut una incidència avui i ha hagut d'anar a Barcelona, i està a Barcelona. Amb la qual cosa, demanaria, sisplau, al Sergi, fins a l'hora que hagi de marxar, el Sergi d'Històries de Clio, a veure si pot acompanyar-me aquí dalt, perquè em sento molt sol i em fa molta vergonyeta. El Sergio té una diferència. Per tant, no aplaudiment molt fort, perquè vam dir discurs. Ara us explicarà ell el que fa i m'ajudarà perquè també estem en aquest món d'aquesta taverna de borratxos que és Twitter i ja us podem explicar unes quantes. I després m'agradaria molt aprofitar i ja abusar del fet que hagi vingut el professor Agustí Colomines, que és un dels millors historiadors que tenim en aquest país, i m'agradaria acabar d'enganyar-lo a veure si vol pujar a acompanyar-me, sisplau. Un aplaudiment molt fort. La idea no és fotre-us la xapa, sinó que això sigui una xerrada. Per tant, hem posat primer un resum, el vídeo sencer el tindreu obert en públic al nostre canal de YouTube perquè el pugueu veure, però dura més d'una hora i escaig, és a dir, dura molt. Hi ha algunes intervencions que són boníssimes i us recomano que aneu, a partir de demà, que aneu al nostre canal de YouTube i el veieu sencer, perquè realment val la pena. Hi ha algunes intervencions que són orgàsmiques. Hem fet una versió curta, amb la versió d'humor al final, però si el veieu sencer segurament l'entendreu millor. Lo de mi libro, jo he venido aquí a hablar de mi libro, és boníssim. Però és que en el vídeo de veritat de l'Albert aprofita, li vaig dir, mira, fes publicitat del teu llibre i aprofita, i per això està al final, però és molt divertit. Doncs aquest resum que hem fet és per donar una mica idees sobre la problemàtica que tenim a l'hora de fer divulgació. Han sortit diferents temes, per al públic en general, el famós jardinet acadèmic que viu completament en una bombolla al marge, amb comptades excepcions. Viu en una bombolla al marge del que és el conjunt de la societat o la major part de la societat pensa que és la història, viu en un monopart. Ara per això s'està trencant. L'auge de la pseudohistòria, amb tota aquesta gent que fa divulgació sense tenir ni repajoteria idea del que diu, és a dir, han sortit diferents aspectes. També m'agradaria veure una mica el feeling, perquè això no tinc oportunitat de fer-ho en directe normalment, i veure què penseu vosaltres de la feina que fem nosaltres, altra gent. Malauradament no sé si ha vingut algú de Porígene, em sembla que no, però tenim allà bastants historiadors, per tant espero que algú raji, s'accepten crítiques. Bueno, jo ja he parlat bastant, li passo el micròfon al Sergio, que us expliqui ell què fa i quina és la seva visió de tot plegat. Merci. Bé, gràcies a tots per estar així. Primer, donar les gràcies a tots els que heu vingut i bé, també a l'associació que ens ha permès així fer la celebració del seu 10è aniversari. Això sí que és per aplaudir-ho, 10 aniversari. No és poca cosa, perquè divulgació està molt difícil i fins i tot a les xarxes socials. No perquè escriure sigui una cosa molt difícil, no. Els historiadors no són gent d'extrema banda del món, no són gent de peu, gent normal i corrent. Però
que és diferència de tenir un ímpetu per divulgar la història i fer-ho d'una manera facilitadora d'aquests coneixements a la resta del món. Què passa? Que a les xarxes socials ens anem a encontrar en uns altres problemes. Per exemple, com el que s'ha dit moltes vegades així al vídeo que hem vist, què passa? Que si no fem nosaltres la divulgació, ens la fan uns altres. Per exemple, jo estic pensant ara en Pedro Vallín, no sé si coneixeu aquest periodista. No és que faci una molt mala divulgació, sinó que crec que s'emporta molt per la seva divulgació i se'n va a un activisme que no sé jo molt bé moltes vegades què vol dir en això. O, per exemple, s'ha anomenat molt per Bernard Pío Moa. Jo no sé si heu vist un dels seus últims llibres que parla sobre, no sé si posava els pitjors historiadors i una llista ahí, diu, ja li agradaria a Pío Moa estar a l'altura de molts d'aquests historiadors que ells diu que són uns traïdors a la història, no sé què i no sé quan. Bé, què ens anem a encontrar en la divulgació històrica? A banda de molts periodistes, jo no tinc res en contra dels periodistes perquè fan una labor social. No, és per a remarcar que no és res personal. Jo tinc una cosa personal contra totes aquelles persones que s'ho prenen personalment i volen fer una mala divulgació. Això sí, si no fan una divulgació rigorosa. Bé, els historiadors he dit que no són res especials, també ens podem equivocar. No són perfectes, un poc d'autocrítica mai ve res malament. Però, a banda de tot això, en la divulgació hi ha una falta d'interès, no per la gent, perquè la gent sempre reclamarà una història veraç, una història digna, una història que ens ajude a pensar no només en el passat, sinó com anem cap al futur, quin és el nostre present i com anem cap al futur, això ens parla un poquet del temps històric, sinó que hi ha un desinterès per part de moltes institucions. Si els historiadors que ens prenen la divulgació històrica a les xarxes socials, o no a les xarxes socials, també a moltes revistes, tingueren la mateixa financiació, el mateix interès que tenen les editorials en nosaltres, que tenim tota aquesta gent que es dedica a fer una divulgació, com dir-ho? Bé, una mala divulgació, per a què enganyem-nos? Jo crec que una altra història seria possible. Bé, vaig a passar-li el micròfon. No pots fer més endavant, no? Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies, César, per haver-me invitat aquí. Com que no tenia gaire previst parlar, doncs bé, diguéssim, només fer unes reflexions, no? I espero que entenguin el que vaig a dir. Jo, quan va sortir la revista Sapiens fa molt temps, als meus alumnes d'història de la facultat, els vaig dir que els suspendrien si els feia història d'Espanya. Que aleshores estava de supermoda a la meva facultat, que és l'hivernaquesament d'un historiador, d'un jesuïta, molt conegut, acadèmic, que ara ja és mort, però espiaixat ideològicament d'una forma brutal. No perquè digués mentides, sinó perquè la reinterpretació que feia, per exemple, la història d'Espanya estava feta per una nacionalista espanyola d'una forma molt clara. Per tant, què vull dir? Que jo soc el primer que crec que la història ha de divulgar-se perquè té una funció social, no per aquesta cosa que sempre repeteix i que ningú sap com aplicar, que és per atendre el present i tot això que es diu en aquests casos, perquè la majoria de les vegades el present no s'entén per la història, no? Perquè el present té les seves pròpies dinàmiques i buscar pigratismes és com buscar que Shakespeare era català, per entendre, no? És a dir, els pigratismes històrics són una falsedat, no? Hi ha coses que et poden recordar el passat, però no són repeticions del passat, perquè el passat mai es repeteix, perquè les persones no són iguals, ni ara ni fa 50 anys. Poden recordar coses. Però quin és el gran problema que hi ha
mecànics perquè existeixin, perquè la carrera tampoc està pensada per fer això. Que aquest és el tema, no? És una carrera que està dissenyada amb plans d'estudis, amb noms ara estrafolaris, però és igual, que la seva estructura bàsicament és del segle XIX, com la mateixa divisió departamental en la facultat, en el qual separa, com deia la professora d'Història de l'Art, separa la història de l'art de la història política o cultural, que ja és un absurd total, o separa l'antropologia, o separa la geografia. És a dir, no és en absolut holístic, que és el que en definitiva no hauria d'aspirar, no? Tothom parla d'interdisciplinaritat, però jo fa 32 anys que treballo a la Universitat de Barcelona i pràcticament no conec ningú departament d'Història de l'Art, que no sigui la meva cosina, que sí que hi treballa, no? M'explico el que vull dir, no? És a dir, que et trobes amb aquestes circumstàncies d'aïlles, no? Que impedeixen poder tenir el que hauria de ser, que és la interdisciplinaritat, que faria que un historiador tingués un coneixement molt més, diguéssim, ampli i no esbiaixat del que és una societat. No? Sí, només, jo sempre els dic, en el fons, l'historiador què és? El periodista del passat. Si els periodistes d'avui dia fossin com haurien de ser, que no ho són, però si fossin farien allò que se'n diu els checks balance, no? És a dir, contrastarien amb fonts diverses la realitat que van explicar. Nosaltres fem el mateix checks balance, l'única diferència que, com que moltes vegades estan morts les persones que podien anar a buscar-li informació, doncs anem a buscar l'arxiu. L'arxiu és el lloc que nosaltres trobem la comprovació de certes coses. Però l'actitud hauria de ser la mateixa, és explicar un fenomen complex amb instruments variats. I per tant, els professionals, l'ofici d'historiador hauria de ser precisament el que tu li donessis a un jove que s'està formant, doncs molt ampli. A la nostra facultat no hi ha assignatures d'escriptura, per exemple. Que estaria molt bé, d'escriptura històrica. No hi ha assignatures per fer guions de cinema o de pel·lícula, o per fer continguts d'APPs, que avui dia és un dels aspectes més grans de la comunicació. No hi ha estudis d'oratòria per poder, diguem-ne. Tot això demostra que qui està obsolet som nosaltres. No la societat, que diu, no, la societat no consumeix, no consumeix perquè és impossible que consumeixi. El meu amic Jordi Serrano ha fet un gran elogi de les notes a una pàgina. El meu mestre, que era Josep Termes, l'últim llibre que va escriure, que era un totxo així, sobre la història de l'anarquisme, no tenia ni una sola nota a cada pàgina. I jo li vaig dir, hòstia, Josep, et crucificaran. I em diu, tu creus que a l'edat que tinc, amb més de 50 anys d'escriure història, haig de justificar el que escric? No? Jo ja estic entrant a la fase del Josep Termes, perquè quan m'ho va dir crec que tenia la mateixa edat que jo. I jo acabo de publicar un llibre, acabo de publicar un llibre sobre els 113 de l'Assemblea de Catalunya, que ahir es va commemorar els 50 anys d'aquella detenció, i tampoc hi he posat ni una nota a peu de pàgina. I això que porto documentació original del Departament d'Estat nord-americà que jo havia trobat, no? I de l'ambaixada espanyola i del consolat. Però després poso una bibliografia i en tinc més que prou. I l'he escrit, de veritat, l'he escrit aquest llibre, pensant en aquells amics que no són historiadors, pensant en aquells amics que estan interessats per la història, que la volen seriosa i d'alta divulgació, no? I que jo haig de fer l'esforç de combinar la rigorositat, la veracitat del que dic, no? I la humanitat de com ho he escrit, perquè una persona que ha
que hem d'aspirar a modernitzar els estudis d'història, no perquè la contraposició, erudició, divulgació, a banda de ser classista, això és així, a banda de ser classista, és un absurd en el món actual. Crec que absolutament un absurd. Per tant, moltes felicitats per fer 10 anys, no? I espero que, diguéssim, m'agradaria que poguessis convertir això en un projecte empresarial, perquè realment es convertís en una eina forta de divulgació dels estudis històrics en català. Bona feina aquests. Gràcies. Gràcies. Corre un micròfon per aquí, perquè si algú vol dir alguna cosa, ara és el moment. Que comenci la xerrada, que comenci l'espectacle. Ara ve el moment que tothom xiula, mira el del costat, passa la mosca... Ja m'ho sé, això, ja m'ho sé. Anda, som-hi. Quita el micròfon. Gràcies. Bé, primerament, moltes felicitats a Històries d'Europa pels 10 anys que heu complert. Gràcies. I l'altra cosa que volia comentar, aquí estem parlant d'uns problemes, però volia comentar que la cosa és molt més àmplia, perquè, per exemple, ens trobem que en els últims anys hi ha hagut una reducció molt important de la presència de les humanitats en el sistema educatiu regular. Assignatures com la filosofia o les llengües clàssiques han esdevingut pràcticament optatives, de forma que molts estudiants es troben amb molts problemes gairebé per poder estudiar-les. També ens trobem també que en el tema de la divulgació històrica és un altre problema que jo noto, que és que resulta que molt habitual es té una tendència a parlar de determinats temes que poden resultar una mica més comercials i es bandegen alguns que són tan importants o més que aquests i en canvi no es toquen gaire sovint. Trobo que a través de la divulgació històrica, i jo per exemple que estic en un projecte en què també fem divulgació històrica, de vegades ens trobem molt obligats a utilitzar, a parlar de temes que poden ser més comercials, més atraients. I naturalment considero que per part del públic hauríem de tenir també la creença que tots els temes són realment importants. Si parlem d'Egipte hem de parlar sempre de Cleòpatra, de Tutankamon. Hem de parlar de molts altres faraons que van fer una feina o van tenir una importància cabdal. Però sobretot el que més m'amoïna és el primer punt que he comentat, la reducció considerable de les humanitats en el nostre sistema educatiu. I una cosa que està patint tota l'Europa i que de fet ens perjudica a tots nosaltres. Simplement volia dir això. Bueno, el Sergio ha de marxar, moltes gràcies. Un aplaudiment. Aquesta mitja part, ara comentem això, però també agrairia, per exemple, al Carlos Llanes, que és col·laborador nostre, i també... I què passa? Que els continguts que s'imparteixen en l'ensenyament reglat, doncs primerament estan negociats a nivell polític. I tu has d'anar com a professor d'institut a donar classes amb un temari preestablert. Sí que després pots tancar-te a l'aula i en principi, en teoria, deia que tenies llibertat de càtedra per dir el que volguessis, però els últims anys resulta que ni això, perquè hem vist com a França es tallava el coll a un professor d'història, hem vist com els professors d'un institut de Sant Andreu de la Barca, em sembla que eren de Sant Andreu, ara no ho recordo, Sant Adrià, Sant Andreu, sí, Sant Andreu. Sortien publicats en la portada, en plan se busca, denunciats per fills de policies, o suposadament fills de policies, i jo tinc molts companys que estan donant classes que m'expliquen les mil i una. Des que el seu director del centre els avisa de com en aquesta classe no expliquis la guerra dels segadors perquè hi ha un fill de policia, des d'això, fins a aquí no parlis de determinats temes de la història de l'edat mitjana perquè per no sé quina merda de la multiculturalitat doncs resulta que tenim un nen marroquí i no podem explicar que això se'n diu Torre de Moros i la costa n'és plena, ja m'explicaràs, o 50.000 casos d'aquests més. És a dir, la influència política en el que és el temari és cada vegada més gran i la pressió sobre molts professors doncs també és molt gran. Sobretot si aquests professors tenen
una certa autoestima per la seva feina i per la seva disciplina. Perquè si, com també passa, doncs hi ha molts que simplement van a llegir la cartilla i cobrar cada mes sense cap tipus de vocació, doncs aquest també és un altre problema. Això per una banda, la influència política. Pel que fa a la reducció de temaris i tot això. I després un altre tema que ja sí que m'afecta més directament, que és el tema de plantejar-se els temes a tractar en una difusió. Alguns professors m'han dit, entre ells el Casals, que hauríem de ser més arriscats en els temes que triem, que ja ho intentem, ser variats i no agafar els temes que normalment agafa tothom, que són els que has dit, no? Precisament m'has tret el tema de... Sí, ja en general, però vull dir que és un tema que ens vam plantejar des del primer moment. De fet, ara que has dit això de Tutankamon, és que un dels últims articles que he escrit és sobre Manetó. I precisament vaig dir, mira, haig de fer alguna història d'Egipte, però que no s'hagi explicat, i més bàsic que això no hi ha. És a dir, si ja no entens què són les dinasties, perquè et penses que és com la dinastia Habsburg, o et penses que és com la dinastia Borbó, doncs les dinasties de l'antic Egipte és que no tenen absolutament res a veure. Es diuen dinasties, però completament per un altre motiu. I no té res a veure amb llinatges com estem acostumats a entendre aquí a Europa. Doncs ningú havia explicat això. Jo m'he fet un fars de buscar per la xarxa i no he vist ningú que ho expliqui. Vull dir, el trossets, o t'expliquen qui era Manetó d'una forma molt suggeris per sobre. És a dir, que sempre hem tingut aquesta parella interna meva de dir, és que si escric d'això no em llegirà ni Déu. Però jo sé que si ja tracto certs temes, ho peta. Si jo faig un article, com vaig fer, rajant en mitja hora, això que no surti d'aquí, però vaig escriure un article sobre els Reis Catòlics en 20 minuts. Va ser una vomitada, directament va fer així. I va sortir l'article. Doncs és l'article més llegit del web. Jo sé que si jo rajo de la Segona Guerra Mundial, això ho peta. Que si jo faig un article contra l'ABC, com vaig fer fa poc, analitzant el que deien, les tonteries que deien sobre l'11 de setembre, doncs aquest article ho peta. I jo sé que si faig un article més complicat sobre l'inici de la consciència, de la presa de consciència de l'Homo sapiens, ara fa entre 30.000 i 40.000 anys, aquell article pot ser l'hòstia de documentat, i fins i tot que l'Eudald Carbonell me digui que quina hòstia d'article més maco, aquell no se'l llegeix ni Déu. Llavors, clar, aquí hi ha d'haver un equilibri entre el que demana la societat, que normalment és sang i fetge, i també la necessitat d'explicar coses que per nosaltres són més bàsiques i que la gent trobi aquest interès. A veure, jo he arribat a la conclusió que la gent tampoc no pot demanar el que no coneix. Per tant, hi ha una feina de sí, donar-li a la gent el que demana, però també s'ha de dir, mira, és que també hi ha això altre. I mica en mica obrir aquesta porta, aquest interès del conjunt de la societat per a aquestes altres coses que és cert, nosaltres ho hem escrit moltes vegades. Ell deia del cas d'on parlava en el vídeo llarg surt, que ha anat a una llibreria i ha vist això, que de 20 títols nous apenas hi havia 2 o 3 que eren d'historiadors. Però podries mirar revistes i és que són monotemàtiques, que si les croades, que ara suposo que amb la guerra d'Israel tornaran una altra vegada a publicar merda sobre les croades i els templers a pinyón, i a cadascun més estrafolari que l'anterior. Sí, cada vegada que és Egipte, la foto del Tutankamon i del Ramsès II, i allà s'acaba, i una piràmide. Los Reyes Católicos, la unidad de España, que Franco que mal maltractado que está, y ahí se acaba, y la guerra civil. I ahí s'acaben els temes. Clar, la història és molt més ampla, no pot ser que només hi hagi aquests temes. Però sí que és veritat que jo he tingut durant tots aquests anys la mateixa guerra interna de dir tracto d'aquests temes més variats, però m'arrisco que no em llegeixi ni Cristo. Llavors s'ha d'anar alternant, sempre intentant mantenir el rigor, però costa, això és veritat. Però ja et dic, el tema és que a la gent, jo el que he vist és que no poden demanar tampoc el que no coneixen. Llavors, mica en mica s'ha d'introduir coses noves. Clar, quan tu tens una necessitat econòmica, com vendre una revista, m'imagino que és diferent. En el meu àmbit, jo com que no la tinc, aquesta necessitat, doncs puc permetre'm una mica aquest luxe. Sí, però també pots aprofitar les circumstàncies. És a dir, mira,
vaig llegir a Twitter una crítica que li feien, no recordo a quina servei, sí, el Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya, que havia fet com se diu això, un mostrari, no? De llibres sobre el conflicte d'Israel i Palestina. I un literari, no recordo qui era, deia, no n'hi ha cap en català. I jo em vaig quedar parat perquè coneixia uns quants en català, no? I aleshores, des de la nostra càtedra, el que vam fer va ser buscar 20 llibres que tractessin aquell tema en català. Aleshores, i els vam llançar a la xarxa. Hauria d'haver-ho fet l'administració pública? Sí, bueno, és igual, no ho ha fet. És a dir, per què? Perquè el que he fet allò no era un especialista, no era bibliotecària, és evident, no? Però la bibliotecària amb una manca de sensibilitat, alguns bibliotecaris igual, amb una manca de sensibilitat total, no? Però què vull dir? Per exemple, amb el tema, ara estem amb aquesta qüestió d'Israel i Palestina. Es diuen bestieses molt grans, no? Els diaris escriuen borrades molt grans, no? De què són els palestins, de què són els jordans, no? Com si no fossin palestins els jordans, per exemple, no? O la franja de Gaza, si era un territori o no era un territori, si és jordà, tot això explicat, ben explicat, no? Sense, perquè nosaltres aquí amb aquest tema, per exemple, hi ha molts altres, no només aquest. No ho fem per conèixer el passat, ho fem per explicar-nos avui nosaltres mateixos, si estem a favor o en contra dels israelians o a favor o en contra dels palestins, però no per explicar realment un fenomen històric que està passant a l'actualitat. A mi m'importa molt poc que una persona digui, li sembli que és millor estar a favor dels palestins o que els jueus no sé què, o estiguin en contra del Netanyahu, perquè des del punt de vista de la divulgació del fet històric, això és el que té menys importància. Vaja, dit d'una altra manera, és el que hauria de tenir menys importància. I per tant, diguéssim, l'ampliació de temes és buscar grans conflictes, per exemple, i saber-los explicar d'una forma veraç. I això va per Ucraïna, va per Etiòpia, no? Ara mateix, fa 2 dies, acaba de sortir un traduït, perquè és una traducció, un llibre sobre els grans dictadors, hi ha el dictador d'Etiòpia, no sé què. És a dir, veure, diguéssim, alguns temes que, diguéssim, estan lligats a l'actualitat, però que s'expliquen, els diaris els expliquen perquè tenen una posició prèvia, no? El periodista o qui sigui, o queda en mans, no? No t'ofenguis, Jordi, i gràcies per estar aquí, o queda en mans de politicòlegs que sovint no saben d'història. Tu sí que saps molt d'història, però saps perfectíssimament que hi ha molts politicòlegs que no saben d'història i, en conseqüència, foten uns desastres monumentals. El Sinop inventa i porta persones aquí per parlar d'aquest cas, sempre els porta del mateix caient, per exemple. Això és el que no ens interessa, crec jo. I ho entronco amb el que tu has dit, no? Si un té una formació clàssica, humanística, no? És molt difícil que acabi sent un estudi. No? Perquè l'estupidesa normalment va acompanyada de la ignorància. Però bueno, és que també ara estava aquí, quan veníem al tren, que he perdut la gorra, tot s'ha de dir, doncs veníem al tren, mirava a Twitter, no? I he vist una cosa que deia que en un partit de bàsquet no posen el resultat de cada equip, no? Senzillament per no frustrar-los. I tu dius, hòstia, no frustrar-los, no? Saps? Em recorda a una teoria d'una pedagoga que teníem a l'escola quan jo feia de profe en una escola de batxillerat, no? Que cada vegada que un alumne era generós deia que l'havien de compensar amb una Coca-Cola. I jo vaig
tots aquests valors que van perdent-se també es van perdent a l'hora de l'observació històrica. Si tu ets incapaç d'entendre des de l'odi, la identitat, el rumor, el prejudici, tot allò que forma part de la vida humana i no ho saps abordar des de la perspectiva de com han vist els clàssics, com han vist els moderns i com... És que és impossible explicar el món. Pots explicar una altra cosa del món, no? Per això et dic, no? A la gent segurament el pesca si de cop i volta tu fas un article llarg, ben fet, gens convencional, gens, diguéssim, sectari, en aquest sentit, sobre un conflicte que tothom es mira des del sectarisme. Hola, bones. Cèsar i companys. Soc Xavier Garí, soc l'últim en arribar i ja ho hem fet ben tranquil, ha estat evident. Volia haver arribat abans, tenia intenció de venir en temps. Us ho vaig conèixer fa 3 o 4 anys, crec, abans potser de la pandèmia o just entrant. Us he anat seguint, per xarxes socials els anem seguint també, crec que feu una grandíssima tasca. Crec que hem d'estar per la divulgació i crec que hem de fer una bona divulgació perquè també els nostres polítics se serveixen més als divulgadors que no pas a vegades als més erudits, no? O haurien d'accedir. D'altra banda, arrel d'això que comentava el professor Coromines, de la revista Sàpiens, a mi em sap molt de greu que heu proposat articles i tenen la seva plantilla, diríem, de periodistes amb un parell o 3 d'assessors i historiadors. I això jo l'he dit a la directora diverses vegades, com és això? Podria ser una gran revista divulgativa de Catalunya i des de Catalunya, que també hi fóssim historiadors de peu pla. Bé, en tot cas, jo si rebo la revista Sàpiens i el petit Sàpiens a casa i els meus fills tenen prohibit esmorzar amb el mòbil i llavors els poso els últims números als Sàpiens. Un de cada 3 fills que tinc llegeix el petit, els altres no en fan ni cas, però ja hi és. És veritat que no són estudiants d'història, per tant, passarien el filtre que comentaves. Arrel d'aquests conflictes que parlàvem ara, també us vull compartir el que en Cèsar sap, que he muntat una associació d'historiadors de la pau, perquè realment hi ha molt de sectarisme en els conflictes, sens dubte, però també hi ha una mirada molt bel·licista, molt militarista, molt armamentista dels conflictes. I quan peten violentament és quan en comencem a parlar. Jo escrivia un article fa uns dies sobre els 70 anys, una síntesi molt breu, de 70 anys d'accions no violentes a Palestina. Que hi ha hagut 70 anys d'accions no violentes. I no ens les hem mirat mai. I no hem donat cap tipus d'importància. I quan Hamas fa el que fa, llavors això sí que aconsegueix arribar a la primera plana dels diaris i aconsegueix una reacció com la que ha fet Israel en les condicions que estem veient. Per tant, el que tenim, que suposo que molts estarem d'acord, és que hi ha una història violenta que predomina. I no cal treure-la, no cal deixar d'explicar als nostres estudiants, als alumnes, a la societat, que hi ha una història de les guerres, de les matances, de les tiranies, és evident que hi és i s'ha d'explicar. Però hi ha una absoluta absència de tot el recorregut que la humanitat ha fet des de la pau, la concòrdia, els drets humans o la no violència. Jo sempre dic que al segle XX hem tingut un Hitler, un Mussolini o un Stalin, però també hem tingut un Gandhi, un Luther King i un Mandela. I hem construït més segle XX amb aquests 3 últims que no pas amb aquests altres 3 primers. També és veritat que, per exemple, avui en dia tenim aproximadament 35 conflictes oberts al món amb hostilitats actives, 35 conflictes. Però ningú sap que estan en marxa 40 processos de pau al món avui. És
És a dir, tenim no 5 processos de pau, no 10, que costa molt fer-los, tenim més processos de pau en marxa que conflictes en obert, i no en parlem mai d'això. I això jo crec que és realment perillós, perquè genera en tots nosaltres, sobretot en la ciutadania en general, una sensació molt pessimista de que el món va cada vegada pitjor. I que com que hi ha tant esclats violents, la gent que no reflexioni gaire o que no tingui gaire accés a aquest tipus d'història de la pau i la no violència acaba arribant a la conclusió de que tanta violència només es podrà aturar amb més violència. I per tant alimentem l'espiral de violència clarament. El Roto tenia un dibuix, una vinyeta d'aquestes que fa el País fa un parell o 3 d'anys, a meitat de la pandèmia, en què apareixien 2 homes vestits de negre mirant unes pantalles i un li deia a l'altre: estan començant a fer masses preguntes. Puja el volum de la por. És clar i és evident que atemorint-nos ens desactiven i desactivant-nos no podem contribuir a que la nostra societat, el nostre món sigui diferent de com és. Per això volia compartir amb vosaltres aquest projecte en el qual estem. Érem un parell, ara som 8 historiadors que estem treballant sobre temes de història de la pau, alguns com la Gemma Cavaller, que l'altre dia em citava el professor Coromines. Estem treballant temes, per exemple, sobre en Pau Casals, que per cert jo que també estic a la docència secundària en una escola a la part alta de Barcelona, doncs en ple procés català ens prohibien alguns poder parlar de Pau Casals. Poder parlar de Pau Casals. Era un motiu de l'aniversari que s'apropava del seu discurs Llama Catalan, etc. Per què? Perquè hi havia una colla de pares molt minoritària, però hi era, i molt cridanera, doncs de posicions de dreta o ultradreta. Per tant, això també m'apuntaria al que hem comentat com a vegades. Jo estic en una escola concertada en aquests moments, passen aquestes coses. Per tant, hi ha una gran feina a fer d'aquests 3 temes que volíem compartir. I de nou, felicitats i endavant, i tant de bo m'hi pugui afegir també una mica més activament. Gràcies. Sobre el tema de la guerra, jo m'apunto a la teoria del Marvin Harris, això que dèiem de tocar totes les branques, també l'antropologia, i també més recentment el David Alegre, que és company professor a l'Autònoma de Contemporània, especialista també en temes de conflictes, en un tema que hauríem de ser d'optimisme, com a mínim en aquest cas optimisme antropològic, en el sentit que sí, malgrat aquesta realitat que existeixen conflictes, també existeixen moviments en contra d'aquests conflictes, la visió que tenim general és del conflicte com una cosa dolenta. Com a mínim, això ens hauria de fer optimistes de pensar que, en general, la nostra societat veu el conflicte com una anormalitat, i el que és normal és la pau. És a dir, que culturalment, com a mínim, hem guanyat això, perquè segurament que hi havia altres èpoques en què la violència era considerada completament normal, legítima i completament en nom de Déu, en nom del que fos, es matava qui fos. El primer que es posés pel davant. Com a mínim, actualment, tenim una cultura en què la violència es veu d'una forma, la normalitat, que el normal és que no hi hagi guerra. Per tant, deixa'm apuntar-me també a aquesta teoria dels especialistes en temes de guerra, de dir que, ser optimistes i dir, com a mínim, aquesta visió la tenim, de que la guerra no és una cosa normal, no la podem acceptar com una normalitat. La gent entén que això no és normal, en principi, tothom que està aquí ho entén això, que sí. Si hi ha algú que opina al revés, m'ho digui. Però en principi, antropològicament, la gent veu la guerra com una anormalitat i per tant això és bo. Sí, i hi ha un altre dia. Sobre això és important, i és que tot el que es fa en una guerra, matar, violar, torturar, destruir, jo a la societat no puc fer. És delicte. Qualsevol de nosaltres puc fer és delicte. Però una guerra és legal, sí. Exacte. Però la guerra s'ha convertit en la legalització de tot el que La violència. Sí, en el marc de les competències de la violència, del monopoli de la violència per part de l'Estat. Però, sí, aquí ens aniríem per les branques. I l'altre tema és el que bé ha dit el professor, l'Agustí Coromines, que a la facultat no ens ensenyen, i d'això jo en soc testimoni, no ens ensenyen a parlar, ho he hagut d'aprendre jo bàsicament a la meva feina, a parlar en públic. Faig el millor que puc, però no m'han ensenyat a la facultat a redactar,
Jo he après sobre la marxa redactant articles a la pàgina web i qualsevol que entri pot mirar els primers articles i mirar els últims i veurà què hem après, per dir-ho fàcilment. És a dir, que hem après sobre la marxa molt. Per tant, no hi ha una cultura que els historiadors facin divulgació perquè és que fins i tot ens la penalitzen. Alguns professors encara, per exemple, us podria explicar el cas de l'Ivan, que és un company de Cerdanyola que portava un programa de ràdio de divulgació local, d'història. Ell estava fent el doctorant i el seu tutor de doctorat li deia que feia fer un programa de ràdio. Quasi que se dirigia a ell com si fos donar-li caviar a los pollos. Què fas fent això? I com aquests casos us podria explicar moltíssims més. És a dir, no és només que no se'ns ensenyi a les facultats a fer divulgació, que a veure, que en certa manera ja et trobo bé, perquè tu vas a una facultat a professionalitzar-te i a saber del teu ofici, evidentment. Si has d'anar amb uns sàpiens, doncs també Déu-n'hi-do, la feina. Vull dir, vas a professionalitzar-te. Però no se'ns ensenya a fer divulgació ni hi ha cap manera d'especialitzar-te en això. Perquè no es pensa que l'historiador sigui una tasca d'anar a la societat a explicar el que sap l'història. Per això ja hi ha periodistes. I per què saben ja periodistes? Doncs perquè no hi ha historiadors que es dediquin a fer això professionalment. Perquè tampoc no se'ns ensenya a fer. Jo tinc companys que han enviat articles o han fet comentaris per als Sàpiens i entre el que ells han enviat i el que ha acabat sortint, és que no té res a veure, hi ha segurament errors. Tinc un company que avui no ha pogut venir, que us he comentat abans, no diré el nom, de la bestiesa, però que ho va fer això. És a dir, va enviar un currículum. Quan va sortir l'article és que no tenia res a veure amb el que ell deia. Bueno, el van reorganitzar perquè ells creuen convenient per vendre números de la revista. És aquí el que deia abans, on és l'equilibri aquest entre comerç, la necessitat de comerciar, de vendre números i ser rigorós amb el que expliques. Però sí, aquesta és una deficiència que jo crec que el professor corregirà. En el món anglosaxó això passa menys. Allà estan molt més acostumats a que les persones com ara ell o altres professors intervinguin amb normalitat en els mitjans de comunicació, en els debats, i sigui molt més visible el coneixement, que no es quedi allà tancat en una facultat, sinó que quan algú té un dubte se'n va a l'espera i li pregunta i aquest surt als mitjans i participa. Aquí això, doncs, està tothom com a la seva trinxereta, en el seu búnquer, intentant defensar el seu espai i no se surt a lluitar en el fang. O es té por, perquè quan surts reps els trets per tot arreu, llavors està molt més còmode en el teu despatxet, sense sortir, sense que ningú et critiqui, que s'hi barallen els periodistes. I clar, quan tenim una situació com la que tenim en aquest país, doncs que a la que un diu assa, l'altre diu bèstia, i comencen les tortes sense cap rigor, perquè l'únic que es tracta és de tenir audiències, doncs la rigorositat dels periodistes la prenen amb tot el que gràcies, que vagi molt bé. Tots els periodistes, però vamos, ahí estamos. En el tema de quan parlen d'història, és que és una cosa que a mi m'emprenya moltíssim. Tenim un tema d'història, aquí li preguntem, mira, aquest periodista que ha escrit una novel·la, dius, en sèrio? De veritat que no tenen chorrocientos mil historiadores hacen a buscar un tio que s'ha inventat la meitat de la història i l'altra meitat se l'ha tret de la sobaquera per preguntar-li sobre història? De veritat, no dius? Doncs estem en aquest nivell. No hi ha connexió entre una cosa i una altra. També us dic, tiro cap a banda, cap a casa. Com a historiadors d'Europa també haig de dir que quan estàs disponible rebem moltes peticions d'ajuda o de consultes. És a dir, que hi ha una certa preocupació per mantenir un cert criteri, com a mínim venen i em pregunten, és a dir, hi ha una facilitat, és molt fàcil trobar-nos a les xarxes socials i dir, mira, aquests són historiadors, anem a preguntar-li. També t'he dit que això té una altra cara, que és que, com ell ha dit bé abans, això s'hauria de valorar. I ara ho fem per amor a l'art, mai millor dit. Vull dir, sí, també ens agrada l'art. Treballem de franc, perquè això no es valora. Tenim un problema, jo crec que el problema de tot això al final és que les humanitats no es valoren a nivell social. No se sap veure, com que no té una trasladació directa en diners, no se valora, en un món tan comercial i tan capitalista com estem, no es valora el coneixement. I això és un greu problema, que està al darrere de tot això, les visions sobre la revista, la visió sobre els periodistes, és que el tema de la política, polítics que es pensen que poden destrossar-ho tot,
en funció de la seva idea, encara que s'inventin les coses. Jo recordo, per exemple, l'època del Montilla dient que... El conflicte, a mi no em fa un conflicte, perquè el conflicte no deixa de ser, doncs, diguéssim, reinterpretar mares, no deixa de ser el motor de la història, no? Hi ha conflictes. Una altra cosa és que tu destaquis una cosa o destaquis una altra. Mira, et poso un exemple i sovint poso a la facultat, que és de tan rabiosa actualitat, no? Perquè els alumnes ho entenguin. No? Si tu agafes el segle XX, només que agafis el segle XX català, o finals del XIX o segle XX català, quantes guerres hi pots anomenar? Quantes dictadures hi pots anomenar? Quantes revoltes hi pots anomenar? Doncs mira, des de la guerra colonial, la guerra d'Àfrica, no? La dictadura de Primo de Rivera, la Setmana Tràgica, no? La franquista, la dictadura franquista, no? La crisi de l'any 1917, etc. Nosaltres ens hem passat una dècada sense violència, però lluitant contra l'Estat. Que és el que va del 10 com a mínim fins al 20, no? Com a mínim. Llavors, no és per lloar el que hem fet ara, sinó per veure el canvi històric. Perquè cada vegada que hi havia una agressió de l'Estat, la resposta nostra era la violència. I de cop i volta hem fet segurament una de les mobilitzacions més grans del món, i del nostre segur, i l'hem feta pacíficament. Això és un canvi històric. Poden explicar el que vulguin, pots estar a favor, pots estar en contra de que s'hagi produït això, però és un canvi històric des de la perspectiva de les actituds i els comportaments col·lectius i les mentalitats col·lectives. És a dir, que no sabem valorar això. D'aquí 100 anys explicaran això en contraposició a la Setmana Tràgica de 1909, que treien les mòmies de les monges al mig del carrer. Aquí es vantaven del contrari, de la revolució dels somriures, de no cap paper al terra, tot aquest tipus de rotllos. Ho feien per ridiculitzar, però des d'una perspectiva d'historiador, pensant-hi bé i escèpticament, dius, hòstia, què ha passat a la societat catalana perquè hi hagi aquest canvi? El catalanisme i l'independentisme històric sempre ha estat prohibicionista, perquè consideraven que era l'exemple a seguir. Quan i de quina manera es va canviar aquesta perspectiva, aquesta mirada, i de cop i volta la majoria d'independentistes són anti-sionistes i favorables als palestins, que per cert són els que més s'assemblen a nosaltres, en el sentit que són perdedors, nats, per les seves divisions internes, per les seves... Perquè jo recordaré que Hamas agafava la gent del Fatah i els fotia dalt baix de les finestres, quan em van entrar a Gaza tota aquesta any. M'explico, no? El que hem d'explicar són aquest tipus de coses, que la gent se sorprèn quan els expliques això. Jo veig els meus alumnes que els explico aquest tipus de coses que de cop i volta diuen, hòstia, doncs no hi havia caigut, no? O no ho havia pensat, saps? I explicar això mateix que dius tu, no? Jo he estat durant molts anys director de la UNESCO, de l'ESCOCAT, no? I he passat la vida, no? Explicant resolució de conflictes i canviar la perspectiva, no? És a dir, la gran majoria de la gent diu no, la diversitat és el conflicte, no, la diversitat és la resolució del conflicte. Com més divers siguis i més reconeguis la diversitat, menys conflicte tindràs. Si forces, tot això, un dia se'm va passar pel cap i encara, mira que ja soc grandet per tenir aquest tipus d'idees, però
un dia se m'ha passat pel cap de crear una ONG que es digués Historiadors Sense Fronteres. Per què? Per donar-li aquest sentit, no? Gairebé empresarial. Per demanar que la gent contribueixi, no? Al coneixement històric real, a una idea de la història com a instrument, no només de coneixement, sinó com un instrument de pau i de resolució dels grans conflictes. Quan més sabem sobre un conflicte, més clar tenim de la seva complexitat i que el dogmatisme l'única cosa que fa és amagar la mandra intel·lectual que tenen molts professors. Perquè és la cosa que més em rebenta a la universitat. És a dir, no me'n vaig de la universitat perquè em queden 5 anys per jubilar-me, però si no, me n'hauria anat de la facultat. Per què? Perquè per a mi no hi ha cosa pitjor que és la mandra intel·lectual. I avui les universitats, i la Universitat Catalana i la part humanística de la Universitat Catalana, és mandrosa intel·lectualment. I això, en realitat, el que fa és decebre el conjunt de la població. Queden 3 minuts. Maria Antònia, ens dona temps per l'última? Jo li volia preguntar, igual que notes aquesta mandra intel·lectual amb els companys, els alumnes que et pugen, trobes que tenen cert interès o realment cobreixen aquestes carreres, però fins i tot això ja li veus que no arribarà gaire lluny. Tinc alumnes molt bons, i molt negats. Sempre n'he tingut, sempre aquesta facció sempre existeix. Però també tinc molts alumnes que no saben per què estan allà. Jo me'n recordo, ara fa molt poc, amb un alumne que va venir al despatx i discutia la nota, jo que baixa sempre, discuteix amb la nota, pim-pum, i llavors li estàs allà explicant, i de cop em va deixar anar una frase que em va deixar tibat, no? Diu, és que a mi en realitat no m'interessa la història. És que mira, li vaig dir, estàs estudiant història, no? Què fas aquí? Per què? Perquè és una assignatura que l'hem desprestigiada nosaltres mateixos. Jo no donaré la culpa als alumnes. Hem desprestigiada la mateixa acadèmia, no? Ara potser canviarem una mica les coses, saps per què? Perquè de cop i volta nosaltres cobrem en funció de plusos, no? Perquè el nostre sou base és molt baix. Els nostres plusos són 3. Són els triennis, els quinquennis de docència i els sexennis de recerca. Els sexennis de recerca es basen en que tu has publicat articles en llocs, al Documete i tal que qual, que no llegeixen. És a dir, te'ls valoren no pel que dius, sinó per on ha estat publicat, que no és el mateix. Total. Que ara han decidit que posaran un sexenni de divulgació. Sabeu què vol dir això? Que molts professors començaran a fer divulgació històrica. Aleshores diran que tu ets idiota. I que el que fas tu ho han de fer ells. No vindran a tu a demanar-te i ajudar-te a fer-ho, sinó que intentaran donar-te una idea, això també t'ho dic. Però m'explico el que no? Provocarà un canvi. I l'alumnat puja com el marcador sense resultats. La gran majoria és base. I és per què? Perquè tu vols anestesiar la societat, converteix-los en un ramarat de xais i ja està. Jo crec que una cosa que m'ha quedat bastant en alt el tema. Hi ha un pastís allà que l'ha fet de la meva nena en forma de gag que està dient menja. És a dir que... I ara què passa? La teoria és que ens l'hem de menjar.
Molt bé.